Doncs comencem per un punt. La primera pregunta. Quantes targetes grogues portes ara mateix? Quantes targetes grogues portes ara mateix? Aquí et dono les quatre opcions. Quatre grogues. Has deixat molt fàcil. Nou targetes. Sí. La primera és perquè et vaig confiar. 14 o cap? Porto 9 targetes grogues. 9 targetes grogues. Estava a la corda fluixa i he estat dos o tres partits allà. Que et perdies el derbi, eh? I fico el peu. Estàs que no el fico. Estàs apercibido de sanción, no? Estàs apercibido. Tal qual. 9 targetes. Me falta una pel segon cicle. Impecable, correctíssima, correcte, era fàcil. Era una mena, era una pregunta d'informació, perquè la gent sí. Sàpiga que està percebut. No, i perquè el Pucci és també es coneu com un jugador de talent, però porta 9 targetes, sí, ja, vull dir que... també era la pregunta paleta. També rasco. Que la gent sàpiga. Sempre mi equipo, la gent així, sempre mi equipo. Totalment. Vinga, un punt, un d'un. Un d'un, sí. Pregunta número 2. Qui va ser Ramon Farrús? Qui va ser Ramon Farrús, l'home que dona nom al camp de l'Atlètic Lleida i també de l'Atlètic Segre? Va ser jugador de l'Atlètic Lleida, va ser president de l'Atlètic Segre, va ser delegat de l'Atlètic Lleida o va ser entrenador de l'Atlètic Segre? Bona, aquesta, ja fixa't com hi ha aquí. Aquí m'ho he enxampat. Aquí. Tens un... Si el fas servir ara no el podràs fer servir. De l'Atlètic, no? O sigui... De l'Atlètic Lleida parlo. Va ser president de l'Atlètic Segre? La lletra B? Sí. La jugues? La B és la teva resposta definitiva? Sí. Correcte! Correcte! Bé. El Manolo se la sabia o no? No. Opa, mira. No. Bé. El Ramon Farrús va morir l'any 2017, després de 30 anys lligat a l'Atlètic Segre i que va ser president des de l'any 2003, que va morir sent president a causa d'un càncer i per això el nom de l'estadi Ramon Farrús. Pot ser molt fàcil, sí, o molt difícil. Aquesta no sé si juga la titularitat i tot. Quin és el segon cognom del míster Jordi Cortés? Cava. Ostres, se la sabia. Era molt fàcil. Era o molt fàcil o molt complicat. Però m'agrada l'opció A, a mi. Vinagre. Jordi Cortés Vinagre, Jordi Cortés Català, Jordi Cortés Balaguer, perquè és de Balaguer, o Jordi Cortés Cava. Juraria que ens seguim a les reds, m'ha fet de professor, l'he tingut al Balaguer. Oh. Vull dir, al final, si fallo aquesta, me sembla que m'assente. Sí. La D, no? La D, Cava. Sí, sí, correcte. Correcte. 3 puntets més, 6 de 6. I encara sense utilitzar el comodí. El comodí, eh? Va, anem a per la pregunta 4 per 4 punts. Abans el Mollerussa va jugar Copa del Rei contra Getafe la temporada passada i contra el Rayo aquesta. Doncs l'any passat, contra el Getafe, Pucci va marcar el gol. Van quedar 1-4, va ser? 1-5, al una final. 1-5. En quin minut vas marcar el gol del partit? Buah, també ho tinc. Sí? Tinc, oficial, espera. És que tinc la foto que surt el marcador de fons i és que és impossible fallar. És l'oficial, eh? 6, 5, 4 o 3. L'oficial, això que fiquen passat el minut i tot no, això... No, que posen a l'acte. A l'acte del partit. Que posen a l'acte és minut 4. Correcte. És que va ser 3:27, és que el tinc aquí. Hosti, 3:27 i ha estat... Tinc la imatge. Manolo, te'l sabies aquest també o no? No, sabia que era molt aviat, però no. Però el tema dels minuts, sí. En el moment que el crono comença, que és minut 0, ja és minut 1. D'acord. Sí. Clar. Per tant, 3:27 és 4. Totalment d'acord. Sí. Clar. Jo hauria dit 3:27, 3. Tu haguessis dit 3, eh? Sí, t'ho hauria fallat, eh? Hauria fallat segur. Bueno, Alberta, estàs a punt de fer un ple. Sí. He de dir que avui les preguntes no són gaire difícils, no. Però està bé. T'he de dir que ja ha superat el míster, el Jordi Cortés, que tenia 8 punts. Penso que us heu portat molt bé. Sí, ens estem portant bé, no? Va, doncs, ara acabem, a veure aquesta, què et sembla. El restaurant Casa Nostra... Et dic ara que el comodí pot jugar, eh? No sé si ho sabrà gaire, però ja, que evidentment és l'última resposta. Entres a jugar, Manolo. El restaurant Casa Nostra, que és on treballa el Pucci, que es troba a Fondarella, sí? La població de Fondarella. Quina altitud té el poble de la Fondarella? Em mira com dient, no en tinc ni idea. Home, et donaré opcions, perquè a veure si t'ajudo. 243 metres d'altitud, 236 metres d'altitud, 278 o 298. T'ha dit que és impossible. Bueno, no ho sé, eh? Si voleu comentar-ho... Ostres, dubto que el Manolo aquí em pugui fotre un cop de mà, no? Què, Manolo? Hem anat a Fondarella alguna vegada o no? He passat per allà, però no tinc ni idea de l'altitud que té, però jo diria la tercera. La tercera, 278, eh? Mira, mentre tu vas pensant, mira les imatges,
del Pucci, que li van fer un reportatge a TV3 abans de la Copa del Rei, i el veiem, mentre acabes de decidir, Pucci, mira-la aquí a Fondarella, el Pucci, aquí està servint un cigaló, Sí. Cigaló de bon matí. Això era el mateix dia del partit, em sembla gairebé. No? Això va ser... Sí, pot ser el dia del partit, o el dia previ, no estic segur. I aquí, aquí el tenim. Aquest, aquest és el gol que va marcar. El minut 3:27, Sí. El minut 3:27 contra, precisament, contra el... contra el Getafe, i això li van fer la prèvia aquesta a TV3 abans del partit contra el Rayo aquest any, que m'agrada molt veure't allà en les tasques. Hi ha dies de partit que et toca anar a treballar o no, també? Sí, la veritat, bueno, jo també sóc entrenador de canalla i porto uns companys de futbol sala, i llavors els dissabtes i els diumenges intento no anar al restaurant, no anar a treballar. Més que res per estar més descansat i totes aquestes tonteries que tenim els jugadors al cap. Però sí, de dilluns a divendres vaig cada dia, i si aprofitem que hi ha Setmana Santa o alguna jornada de descans, doncs sí que vaig a fer un cop de mà el diumenge. Doncs et jugues al ple el 15? Sí, vaig a mort amb el Manolo, sé que és el meu poble però no en tinc ni idea. Llavors vaig a per la... M'has dit la... La C. La C, Manolo ha dit 278, si no m'equivoco. Sí, 278. Vinga, la C. No. No. Oh. Però vaja, tampoc. 243. 243. Era la A. Era la A, eh? Molt bé. Doncs la gent que visiti el Casa Nostra, sí. Tal com entreu per la porta, 243 metres d'altitud som aquí, a Fondarella, i així ningú se n'oblida.